Hola a tothom, esperonàvem iedereen. Gràcies per haver vingut a Bedankt en West. Un cop més, la CUP Exterior ha volgut unir-se a aquesta diada amb totes les forces polítiques, culturals i socials catalanes per retre homenatge a l'acte de resistència que protagonitzà el marquès de Rubí en el seu temps. I així, retre homenatge també a totes aquelles persones que avui perpetuen aquesta resistència. En aquest moment tenim un govern d'RC i JxCat que, més enllà de les divergències retòriques entre uns i els altres, prioritza la governança estable i vol negociar amb l'Estat unes reformes de les institucions. Malauradament, l'aparell de l'Estat no els deixa ni tan sols poder tirar endavant mesures progressistes per a fer front a la crisi social i el futur de la taula de diàleg és més que precari. Ara és el moment d'acció, que s'ha de fusionar allò social amb allò polític. I en aquesta construcció, la institucionalitat republicana paral·lela on hauríem de centrar els esforços abans de perdre'ns entre l'embat, el mandat o la via àmplia. Om af te maken willen vooral aanwezigheid van onze collega's van Vlaanderen Links en de Franse Socialistische Beweging bedanken voor de meer dan 3.000 represaliadas, voor de meer dan 3.000 mensen berispt voor de Spaanse staat, voor de presos polítics, voor de politieke gevangenen, els cantants empresonats, voor de gevangen zangers, voor les exiliades i exiliats, voor de Belgen, pel dret dels pobles de l'autodeterminació, voor het recht op zelfbeschikking. Amnistia, independència, visca la terra, visca els països catalans.